Bueno, la fase de grups he vist bastant complicada perquè jo crec que hem tingut un dels millors equips de torneig. I el partit d'avui, pues, la primera part ha sigut bastant intensa i la segona ja hem relaxat i hem treballat normal. Molt bonica perquè hi ha grans equips de la resta d'Europa i pues, és una experiència molt bonica. Bueno, he fet amics del Folonica, de l'Sporting, tots som molt majos. No gaire, perquè teníem un grup molt difícil i ens paràvem d'Armstadt o Sporting, eren intensos. Un partit una mica estrany, no? Vull dir, més, sincerament, sense menospreciar el contrincant, més fàcil del que m'esperava, potser perquè hem tingut una fase de grups molt, molt, molt complicada i molt difícil. És magnífic, és una experiència que, bueno, hem tingut la sort de fer-la, no? I bueno, tenim l'experiència de campionats d'Espanya i de Catalunya i considero que això és una cosa millor en el sentit de convivència amb equips estrangers de casa i el milloret que hi ha. Molt bé, molt, en tots els sentits. Jo diria que és el... Per les tècniques no m'agraden gaire, però potser el torneig d'Europa oficiós, diguem que oficial no, però oficiós, amb el que molta gent ve amb moltes ganes, i una experiència molt maca i tècnicament equips molt i molt bons. Molt. Primer de tot un bon partit de hockey, ens coneixem de la final del Campionat de Catalunya, de la final del Campionat d'Espanya, a part que ens coneixem de petits, no? I fins i tot els pares ens coneixem, els nens hem conviscut a casa d'una, a casa de l'altra, vull dir, són amics de veritat. Però bueno, l'Arenys té un gran bloc des de fa anys i crec que és una mica superior a nosaltres. Nosaltres aquest any hem tingut 3 incorporacions noves i estem en formació. I per nosaltres arribar-hi ja és un èxit impressionant. Un èxit molt bo i jo crec que serà un partit que a la gent li agradarà. El resultat, de moment, no el sé.